Bé, dins del nostre programa del Medi Marí ens agradaria destacar un parell d'aspectes. No? El primer seria la llei de protecció del medi marí, que és una llei d'àmbit estatal, i que caldria desenvolupar-la molt més del que s'està desenvolupant. Voldria dir establir figures de protecció, diverses figures de protecció. Posem com a exemple el que estava a punt de fer-se aquí mateix, on estem veient, en aquesta zona, respecte de les formigues. Era una figura de protecció que no és la que nosaltres demanàvem, però que en canvi hi havia una inversió pública per protegir el medi. Aquesta inversió pública, que és el que estem demanant per protegir el medi, no només ens serveix per l'estricte fet de la protecció, sinó també per protegir el sector econòmic de la pesca. El sector econòmic de la pesca que està patint una sobreexplotació increïble i que si ha de subsistir en el futur, sobretot, haurà de fer-se a partir d'aquestes figures de protecció. Aquest és un tema. L'altre tema seria que poguéssim derivar cap als municipis competències de la llei de costes per permetre gestionar amb eficiència, sobretot les temporades d'estiu, on hi ha tot el turisme que distorsiona molt, moltíssim el medi marí, fos el propi municipi el que tingués elements per gestionar, per controlar, per regular tota l'afluència de persones cap a aquest medi i, per tant, fos més eficient en la seva estructura i el seu control. La llei de protecció del medi marí, que és una llei que encara està en tràmit, que no s'ha acabat de tramitar, que es va arribar a un consens també amb el Partit Socialista, però no ha sigut capaç de tirar-la endavant i que sigui executiva, és una llei que es beneficiaria molt. Per exemple, aquí mateix, el sector estaria d'acord en establir figures de protecció perquè veuen que és un benefici per ells mateixos. Si no som capaços d'aprofitar precisament quan els sectors econòmics demanen aquestes figures de protecció, de què ens serveix tenir governants?